El tritó del Montseny es una especie icónica y emblemática del Parc Natural y Reserva de la Biosfera del Montseny y es la protagonista de un proyecto europeo, Life Tritó Montseny, que engloba una cincuentena de acciones para mejorar el estado de conservación de este anfibi en perill crítico de extinción y el seu hábitat, los torrents de montaña. El desplegament de estas actuaciones permitirá, a grandes trets, conocer más detalladamente la biología y la ecología del tritó, asegurar la viabilidad de las poblaciones salvajes de la especie, ampliar la seva área de distribución, establecer una mayor cobertura legal, preservar el bosc de ribera y mejorar la calidad y la cantidad de agua de los torrents. A més, per tirar endavant aquest projecte, és indispensable implicar-hi i comprometre-hi les persones del territori. Fa falta que la gent del territori s'impliqui, les institucions del territori, propietaris particulars, associacions de propietaris, grups conservacionistes, entitats sense ànim de lucre, escoles... Tot això ens ha d'ajudar. I també l'altre col·lectiu importantíssim és tot el col·lectiu de tècnics i científics externs, però que en saben molt tant del tritó com de l'hàbitat de ribera. Amb això tenim constituït un comitè d'experts que són els que realment any a any ens van orientant i s'impliquen amb els projectes concrets que fem per poder millorar els resultats d'aquest estudi. I per altra banda també empreses especialitzades en restauració d'hàbitat, que això també és molt important perquè estem entrant o treballant amb hàbitats molt delicats i hem de fer les coses amb molta cura perquè alhora han de ser exemple per fer a la resta de la reserva de la biosfera. El que nosaltres entenem és que la col·laboració entre la part privada i la part pública ha de ser estreta. Llavors no pots negar que si tens un element que s'ha de protegir, la part privada ho pot protegir sol, vull dir, no pot fer aquesta feina. Llavors, si la feina de protecció d'aquest entorn és compartida, doncs, molt millor. Vull dir, el benefici serà doncs, que podrem compartir i podrem tenir aquest espai protegit d'una millor manera. Vull dir, aquest jo crec que és el millor benefici per tots, no particularment, vull dir, sinó per tots. Els projectes LIFE representen un impuls fonamental per la conservació de la natura i repercuteixen molt positivament en el territori on es desenvolupen. I el projecte Life Tritó Montseny n'és també un exemple, amb una gran rellevància des de diferents perspectives. Els projectes LIFE són projectes bandera, són projectes icònics, que més enllà dels objectius relacionats amb l'objectiu central, amb la pròpia espècie objectiu o hàbitats objectius, el que han de servir és per posar les bases de conservació ben feta a mig i llarg termini, tant en l'àmbit de les espècies i hàbitats objectius com en d'altres hàbitats i espècies semblants, com en general en la conservació de la natura al nostre país. Bé, el projecte LIFE el que fa és donar un marc de referència. És a dir, són projectes importants, són projectes de conservació i són projectes que exigeixen fer-ho des d'una transversalitat, des d'una presentació pública de tot el procés i, per tant, el que crea són sinergies en el propi territori i debat en el propi territori. El projecte LIFE ens aporta informació i aquesta informació ens ajudarà a protegir. Per tant, una mica més hem de treballar en aquest sentit, és a dir, a la gent del territori, la gent, tant propietaris com treballadors forestals, com ramaders, tota la gent del territori, que tenim molts coneixements, hem d'ajudar-nos dels científics i dels tècnics per augmentar aquests coneixements i per saber com hem de preservar aquests animals petits que no veiem però que hi són i que crec que és necessari que hi siguin. Si som capaços amb aquest projecte LIFE de gestionar doncs, aquestes captacions d'aigua, de fet s'està realitzant, i reduir l'extracció d'aigua i per tant que els torrents millorin en qualitat, doncs, no només afavorirem les poblacions que ja estan en molt risc d'extinció, sinó que a més podrem fer que es colonitzin altres torrents en els quals no està el tritó perquè senzillament s'han quedat sense aigua per l'extracció que hi ha. No? I els programes LIFE són fonamentals perquè és un tret de sortida fonamental, bàsic, perquè moltes vegades sense aquest tret de sortida, parlo econòmicament i també a nivell de professionals, no es podrien fer aquestes coses que després s'han d'anar alimentant per si soles. El LIFE, una de les condicions que posa és que després hi hagi continuïtat.
Llavors és molt important això, i normalment es donen amb espècies que estan realment amenaçades o que estan en una situació molt vulnerable, com el tritó del Montseny. Sí, si salvem el tritó, recuperarem el règim de cabals en manteniment. Podem recuperar uns hàbitats que també tenen altres valors per a altres animals, per a altres plantes i per a les persones. Doncs, pensar en preservar un animal com el tritó implica recuperar hàbitats, implica doncs recuperar aquella funcionalitat que et deia abans, que beneficiarà no solament el tritó, és una bandera, sinó beneficiarà a tot el sistema del Montseny. O sigui, no es tracta de prohibir fer coses, sinó es tracta de buscar, quan hi ha un problema, buscar que puguem continuar utilitzant la natura o traient un recurs, però sense malmetre'l, sense i reduint el seu impacte. I aquest jo crec que és la finalitat bàsica del projecte del Life Tritó Montseny. Problemes que hem observat en el Montseny que es fan de l'activitat humana, intentar buscar maneres de que l'impacte sigui menor i l'activitat sigui compatible.